Després de 6 anys tornen les jornades arqueològiques de les Terres de l'Ebre i ho fan amb la seva segona edició. Enguany les activitats d'aquestes jornades estan repartides entre Tortosa i Ulldecona i es duran a terme al llarg de tot el cap de setmana. Així, durant els dies 11, 12 i 13 de novembre es podrà posar en valor la tasca realitzada per investigadors, professionals de l'arqueologia, institucions i entitats ebrenques. Que esdevenen un espai d'intercanvi molt important, no només de coneixement, sinó d'experiències i de trobada entre totes les persones que es dediquen a la investigació de les diferents institucions en l'àmbit de l'arqueologia i la paleontologia. Som 130 persones inscrites en tot el cap de setmana, és molt. La veritat és que el col·lectiu d'arqueòlegs i arqueòlogues és un col·lectiu molt dinàmic, però també hi ha gent que són interessats en aquest món. Al llarg de les jornades s'hi exposaran els projectes de recerca i les intervencions que hi ha hagut a les Terres de l'Ebre en els últims anys. El programa inclou fins a 45 ponències i comunicacions distribuïdes en diferents blocs. La investigació és en programes de recerca que són quadrianuals. Ja tindrem oportunitat de fer un repàs des de finals del 2016 fins a l'última quadrianual al 2022. Val, el que farem és parlar una mica de les, més que de les novetats, del treball fet durant aquests últims anys a partir del projecte de recerca que vam desenvolupar aquí a les Terres de l'Ebre, els jaciments de la Sud, de Tivenys, els Malladarets, del Fara de Carles i els Tossals del Dover, que han sigut el que ha centrat una miqueta el nostre projecte. Les activitats acabaran diumenge amb una visita guiada pel castell medieval d'Ulldecona, unes jornades que han estat organitzades pels Serveis Territorials de Cultura, el Servei de Patrimoni Arqueològic i Paleontològic de la Direcció General del Patrimoni Cultural, el Museu de les Terres de l'Ebre i la Universitat Rovira i Virgili en col·laboració amb l'Ajuntament d'Ulldecona.